La violència de gènere no només és una violació dels drets humans, sinó que constitueix un obstacle seriós per al desenvolupament d'una democràcia plena, atès que la igualtat entre dones i homes està al cor mateix de qualsevol forma de societat lliure. És condició sine qua non per assolir comunitats igualitàries. Aquí està el govern d'Espanya, de les Illes Balears i els diferents consells a la implementació del contingut del pacte d'estat contra la violència de gènere, així com accelerar la execució dels projectes sostinguts amb el fons Net Generation que tenen com a objectiu l'atenció a les dones víctimes de diferents expressions de la violència de gènere.